Més de 2 anys que es va inaugurar la MAT i fa més de 2 anys que esperen que els treguin aquesta altra línia que tenen a tocar de casa. Es van oposar a la construcció de la de 400 quilovolts i quan van veure que la batalla estava perduda es van conformar pensant que com a mínim els eliminarien la de 220. Doncs no, ara conviuen amb dues grans línies elèctriques i amb l'esperança que algun dia deixaran de veure algunes d'aquestes torres. Evidentment que ho traurà, ara ho traurà l'últim dia de l'últim mes de l'últim any que l'administració li obligui. Arguments en trobarà infinits, o sigui, alguns no s'aguanten, perquè de fet és una línia que ja es va fer l'altra com una autopista. Una de les condicions per construir la MAT era que Red Eléctrica destruiria 4 línies preexistents entre Osona i l'Alt Empordà. De moment totes continuen dretes i en ple funcionament. La companyia al·lega que els tràmits administratius i els treballs previs s'han prolongat més del compte i que estan pendents d'enllestir la construcció d'una nova subestació a Sant Julià de Ramis. Entre Vic i Santa Llogaia, a tocar de Figueres, el traçat de la MAT circula tan a prop de les línies que s'han de desmantellar que les torres gairebé es toquen. Són 80 quilòmetres, on es van aixecar 211 torres de molt alta tensió, com aquesta que tenim aquí. A canvi, la companyia elèctrica es va comprometre a tirar a terra 290 torres de menor capacitat, però amb un important impacte sobre el paisatge. Al nucli de Fallines, on es van viure alguns dels episodis més violents del moviment anti-MAT, no s'han acostumat a les torres i continuen la lluita ara als tribunals. No es cansen de repetir que es van incomplir les distàncies mínimes amb les cases i afegeixen que no s'ha demostrat l'interès general de la línia. Ens van vendre que amb la MAT s'abaixaria el preu del rebut de l'energia i des que s'ha inaugurat la MAT s'ha pujat un 60% el preu de l'energia. Vull dir que només fan cada dia una mentida darrere una altra. Les torres de la MAT ja fa temps que formen part del paisatge, però en alguns racons encara queden vestigis de l'oposició que aquesta infraestructura va generar al territori.